El 4 de 8 s'havia intentat fer durant la festa major de blancs i blaus, però en aquella ocasió va acabar fent llenya. Per això els xics tenien al cap acabar la temporada amb el 4 de 8, i així ho han fet, en una 27a diada de la colla que ha fet gaudir de valent el públic concentrat a la porxada. Aquesta temporada només s'havia pogut fer el 4 de 8 fa una setmana a Cornellà. Era un castell que ja havíem fet, havíem fet unes quantes vegades durant aquesta temporada, però que per canvis d'última hora havíem deixat de fer els últims mesos, i ara ja n'hem fet dos seguits, aquest i un la setmana passada, i ara també farem la Torre de Set, que també és un castell que li tenim moltes ganes, que vam fer a principi de temporada, però per canvis a la part de dalt del castell doncs l'hem pogut recuperar fins avui, i avui hi tornarem. Una Torre de Set que també han pogut carregar i descarregar, igual que el 7 de 7. Els xics s'havien acostumat a evolucionar ràpidament en les darreres temporades, amb castells de 8 complicats, com el 2 de 8 i el 7 de 8. Aquest any, però, hi han hagut contratemps. Ha sigut una temporada difícil, perquè hem hagut de fer molts canvis a tota la part, sobretot a la part de dalt dels castells, i és una temporada, diguéssim, de transició, en la qual hem treballat molt a l'assaig per tal de poder anar formant gent, i jo crec que la feina d'aquest any la veurem a partir de l'any que ve. L'altra colla convidada ha estat la dels castellers de Mollet. Venim de fer la millor temporada de la nostra història i poder-la acabar aquí a la diada de xics, amb els xics, acompanyats dels minyons i estan en aquesta plaça, fa molta il·lusió. A la diada dels xics s'han pogut veure dos castells de 9, dels minyons de Terrassa, un 4 de 9 i un 3 de 9.